Visió penetrant és una instal·lació que aspira a convertir-se en una visió històrica del present. Recordar per veure, veure per recordar. La instal·lació es presenta com un film on el temps i el seu transcórrer es converteixen en els protagonistes. Les imatges fragmentàries inclouen una pista símbol lumínic de farmàcia, una pista façanes d'espais d'art, una pista carreres d'un barri perifèric. Els seus recorreguts, que es repeteixen 4 vegades, s'intercalen 3 imatges. Una imatge del sol, una imatge d'un castell que només va ser façana, una imatge de muntanya. Aquestes imatges tenen una continuïtat sincrònica i diacrònica impulsades per un moviment corporal de prop a lluny. La concepció de les meves imatges és determinada per la successió de plànols, amb transicions que s'assemblen a fotogrames. Per tant, estan concebudes com a canvi, moviment constant i moviment congelat, que explica essencialment el traspàs. Les imatges són temps atemporal. La realimentació transporta la mirada de l'espectador a un lloc atemporal de la memòria. Així, el contingut de la pel·lícula discorre sobre un lloc o territori cultural, natural i urbà dels mitjans globals. El moviment o seqüència es transforma constantment en llocs o territoris naturals o culturals. La concepció de les pistes d'àudio es formalitzen mitjançant diversos grafitis ubicats a diferents nivells dins de la sala, simbolitzant la ubicació, el dalt, el baix i el nivell. Aquestes pistes d'àudio s'incorporen i complementen l'espai-imatge del so-soroll a una idea latent. L'àudio contextualitza i radicalitza el sentit i la coherència de la pel·lícula. En primer lloc, a escala superior, trobem el sentit primer o últim de la frase de doble sentit, l'heroïna mediàtica, on es qüestiona l'inici o la destinació última del llenguatge i el poder mediàtic. En segon lloc, a terra, trobem la paraula escrita a la planta, visor, que significa la part conscient de l'ésser humà, i la col·locació de l'ànima al voltant del coneixement. Finalment, a la paret, trobem el grafiti presentat de manera corporal alhora que representa el fet social o el fet col·lectiu. S'hi pregunta sobre el destí, si és comú o marginal, o una destinació personal i diu: «Mare, la submissió s'hereda?» De manera sintètica, en la conclusió de la pel·lícula o instal·lació, podem anivellar els 3 nivells. L'estructura genèrica de les imatges correspon a les imatges viscudes o experimentades. La comunicació de les imatges simbòliques correspon a les imatges recordades i, finalment, el coneixement i la idea latent correspon a les imatges conscients, paral·lelament sincronitzades amb pistes d'àudio esmentades.